Toca, toca, toca. Sí. Hola. Hola. Hola, bona tarda. Doncs bé, jo estic aquí com a membre de l'Assemblea de Mestres del Vallès Oriental i en els, em sembla que 5-10 minutets que ens pertoquen, doncs res, m'he de bé breument d'explicar doncs, què fem i una mica el perquè de la nostra Constitució. Bueno, l'Assemblea de Mestres del Vallès Oriental doncs, és un col·lectiu que va sorgir doncs, arran de les trobades de mestres aquí, de concentracions a la Porxada, quan es vam començar a mobilitzar contra les retallades. I una mica l'intenció era doncs, denunciar les repercussions de les retallades a l'ensenyament públic i intentar doncs, aturar-les, intentar aturar les retallades. El que hem fet doncs, aquests mesos, doncs, hem fet diferents assemblees en diferents centres de sobretot de Granollers i Rodalies per mirar doncs, de recollir l'opinió del professorat que estava vivint el dia a dia de les retallades. Són dos homes que vam organitzar doncs, unes jornades que van haver el 2 de juny aquí al centre de Granollers, on es va mirar doncs, també d'ensenyar els projectes pedagògics de les escoles de la comarca, amb la intenció una mica d'ensenyar coses que s'estaven posant en perill. I també doncs, hem mirat vam fer una recollida de signatures per portar els serveis territorials aquí del Maresme Vallès Oriental, el que són els responsables de la nostra zona educativa, mirant doncs, la intenció era doncs, poder reunir-nos amb ells per expressar-los els nostres neguits i les nostres protestes. I que, bueno, de fet, va ser una cosa que no va acabar de quallar perquè no es van negar a rebre'ns, és a dir, com a col·lectiu de mestres doncs, no van considerar doncs, que tinguéssim prou representativitat per expressar les nostres queixes i la nostra preocupació del que està passant. I a partir d'aquí, doncs, bueno, continuem una miqueta doncs, mirant de visibilitzar una miqueta la situació i és en... estic una miqueta fred, sap greu. I bueno, potser el que us explicaria, doncs, així com més concretament, és dir, el que ens hem adonat en aquests mesos és que ens falta com a persones i com a mestres, doncs ens hem adonat que realment doncs, que fa molta falta a l'aprendre a organitzar-se, l'aprendre a lluitar, el superar pors, la falta de costum de reivindicar. Ens hem adonat doncs, que d'alguna manera hi ha... ens hem adonat que realment no se'ns escolta des de lo que són els nostres governants i lo que és l'administració. Estem molt preocupats pel deteriorament de l'escola pública. Ens hem adonat, i potser això us arriba una mica més, no? que realment les societats, els pares, les mares, que realment no se sap una miqueta doncs, el funcionament de l'escola. Ens hem adonat que fa falta un debat pedagògic. Nosaltres el que veiem és que se'ns diu o se'ns demana o el que diu la legislació és que hauríem de contribuir a formar doncs, ciutadans crítics, ciutadans participatius, ciutadans d'una societat democràtica i veiem que no se'ns donen aquestes eines. Ens dona la sensació que realment això sí que és el que posa el paper i que sí que és el que posa la legislació educativa. Això és el que tenim ganes de fer molts professors i molts mestres, però que no se'ns donen les eines. I en definitiva, doncs el que em tornava a passar és el que d'alguna manera doncs jo reclamaria, i amb això vaig acabar l'exposició, seria que el que ens sembla des de l'Assemblea de Mestres del Vallès Oriental és que per una banda l'educació pública doncs, sí que s'està deteriorant, però que no cal tampoc llançar... Doncs, bueno, sí que cal llançar missatges d'alarmes, però no crear alarmisme. Només el que vull dir és que hi ha debats doncs, que s'han de tenir una miqueta tranquil·lament, que des dels mitjans de comunicació moltes vegades no s'ajuda amb això, i d'alguna manera el que us animaríem, i en un acte com aquest, doncs ens sembla molt bona iniciativa, a d'alguna manera que es fomenti doncs, el debat, en el nostre cas de mestres i professors,
doncs, al voltant de les escoles, cadascú doncs, en el seu centre. Us animaríem doncs, a contactar amb els professors i professores del vostre centre, a enterar-se de què estan, per què estan reivindicant, quines accions pensen fer, potser a muntar accions conjuntes, a preguntar-les quines dificultats han trobat aquest any, al fer-los arribar doncs, com us agradaria que eduquessin els vostres fills i d'alguna manera doncs, a compartir neguits i a sumar esforços. És a dir, d'alguna manera, doncs, així com resumint, dona la sensació que hi ha molta feina per fer, que realment doncs, cal, hi ha molta feina per fer per part dels moviments socials i que ànims i que qualsevol persona també que vulgui informació doncs, del que és l'Assemblea de Mestres, ara quan acabi la xerrada, doncs intercanviem correus electrònics, intercanviem dades i us passo la informació que vulgueu.